Benvinguda a la pràctica de ioga. La classe d'avui és una classe enfocada a mobilitzar tot el nostre cos, a augmentar la nostra energia. És una classe perfecta per poder fer a primera hora del matí, abans de començar la nostra rutina. Ens anirem assentant en una postura còmoda. Tanquem els ulls. Allarguem la nostra esquena. Deixem que les mans caiguin pesades sobre els genolls o les cuixes. L'abdomen està recollit, el pit obert i els ombros lluny de les orelles. La barbeta se'n va una mica cap al pit, notant com s'allarguen les cervicals. I la coroneta apunta cap al cel. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària d'Anjali Mudra. Posa una intenció, un sankalpa per a la teva pràctica. Amb quina intenció practiques, a qui li dediques. Per iniciar la pràctica cantarem juntes el mantra Om. Inhala. A poc a poc, torna les mans damunt dels genolls o les cuixes, mantenim els ulls tancats, inhalant, portem el cap endarrere, exhalant, barbeta, pit, inhala endarrere, exhala, barbeta, pit, dues més, inhala endarrere, exhala, barbeta, pit, i última, inhala endarrere, exhala, barbeta, pit, mantenim barbeta al pit, inhalant, pugem l'orella a l'ombro dret, a l'exhala, orella esquerra, ombro esquerre, i canvi, orella dreta, ombro dret, i canvi, orella esquerra, ombro esquerre, orella dreta, ombro dret, i orella esquerra, ombro esquerre. Tornem al centre, coroneta apunta al cel, i ens anem a col·locar de genolls. Si tenim un bloc o un coixinet el traiem i ens col·loquem de genolls. Si veiem que estar en aquesta postura ens és molt incòmode, podem col·locar una manteta a sota per fer-ho més estable o una manteta entre les nostres cames. Mans al costadet del cos i ara inhalant, pugem braços, pugem, exhala, baixa, repetim, inhala, exhala, dues més, inhala, exhala, i última, inhala, exhala. Mà dreta al costat dret, braç esquerre s'allarga, inhalem aquí, i a l'exhala, braç esquerre se'n va al costat dret. Inhala, torna i canvi cap al costat esquerre. Inhala, centre, canvi cap al costat dret. Inhala, centre, cap al costat esquerre. Continua el teu ritme, coordinant respiració i moviment. El pit està obert, no es tanqui, una vegada més a cada costat. I última. Tornem al centre, mobilitzem els ombros, fem 3 cercles cap endarrere i cap endavant. Anem a fer una torsió, mà dreta, genoll esquerre, braç esquerre, va endarrere i entrem en una torsió, esquena llarga, coroneta apunta al cel, ombros lluny de les orelles. I poquet a poquet canviem de costat, mà esquerra, genoll dret,
braç dret endarrere i torsionem. Esquena llarga. Poquet a poquet tornem al centre i ara sí ens anem a col·locar 4 punts. Col·loquem les mans sota dels ombros, la cadera sobre dels genolls, braços estirats, i inhalant arquegem esquena, mirem amunt. Exhala, arrodonim, costelletes tancades. Inhala, arqueja, no forcis la cervical. Exhala, arrodonim. Continua, inhala, arqueja. Exhala, arrodonim, 2 més. Inhala, arqueja. Exhala, arrodonim i última. Inhala, arqueja. Exhala, arrodonim. Tornem al centre, recol·loquem postura, mirada a l'esterilla, costelletes tancades. Inhalant, estirem cama esquerra i braç dret i mantenim aquí, mirada a l'esterilla, costelletes tancades. Mantenim. Inhala llarg, el braç i la cama, i a l'exhala, genoll, colze, arrodonim esquena. Inhala llarga. Exhala, arrodonim, 2 més. Inhala llarga. Exhala, arrodonim i última. Inhala llarga. Exhala, arrodonim. Recolzem la mà, recolzem genoll i canvi, inhala, estira, cama dreta i braç esquerre. I mantenim aquí, mirada a l'esterilla, costelletes tancades. Inhala llarg, el braç i la cama, i a l'exhala, genoll, colze, arrodonim esquena. Inhala llarga. Exhala, arrodonim, 2 més. Inhala llarga. Exhala, arrodonim i última. Inhala llarga. Exhala, arrodonim. Recolzem la mà, recolzem genoll, balasana. Glutis als talons, front al terra, braços endarrere. I deixa que el cos pesi, que relaxi. Mantenim aquí. Amb la següent inhalació estirem els braços endavant i ens tornem a col·locar 4 punts. Costelletes tancades, dítets del peu al terra. I a l'inhalar separem genolls ben a propet de l'esterilla i mantenim. Mantenim. I a l'exhalar, Adho Mukha, caderes amunt. Inhala, 4 punts, genolls amunt, postura anterior. Exhala, Adho Mukha. Inhala, 4 punts, genolls amunt. Exhala, Adho Mukha, 2 més. Inhala, 4 punts, genolls amunt. Exhala, Adho Mukha i última. Inhala, 4 punts, genolls amunt. Exhala, Adho Mukha, mantenim aquí. Mobilitza l'Adho Mukha com necessitis. Porta un taló cap al terra, l'altre taló. Fes tots els moviments que el teu cos et demani. Poquet a poquet els peus van cap a les mans. Quan arribis al davant, obrim els peus a l'altura de la cadera, dobleguem les cames el que faci falta, agafem colzes contràries i soltem el cos. El pes va als dítets del peu, que no vagi als talons. Pots balancejar-te d'un costat a l'altre. Poquet a poquet soltem braços i pugem amb l'esquena rodoneta. Super. Ens col·loquem davant de tot de l'esterilla. Peus separats a l'altura de la cadera, palmells de les mans miren endavant, mirada amb un punt fix, important que el còccix no surti, el còccix està recollidet, mirada amb un punt fix, inhalant, pugem braços, pugem talons, exhala, baixa, repetim, inhala,
Ombros lluny de les orelles, mirada en un punt fix. Mantenim. Mantenim. I baixem, palmes de les mans miren endavant, tanquem els ulls, Tadasana, mantenim aquí. Obrim els ulls, mans a la cintura, inhala, obre pit. I a l'exhalar ens pleguem, esquena llarga, les cames es poden doblegar el que faci falta. Les mans les col·loquem sobre de les cames, si podem sota del genoll. I ara inhalem, allarguem esquena. Exhala, ens pleguem, deixem caure el cap. Inhala, llarga, estiga les cames el que puguis. Exhala, ens pleguem. Inhala, llarga. Exhala, ens pleguem, dues més. Inhala, llarga. Exhala, ens pleguem i última. Inhala, llarga. Exhala, ens pleguem, soltem braços, deixa que pesi. I poquet a poquet pugem amb l'esquena rodoneta. Ens col·loquem amb els peus junts, cames juntes, palmes de les mans miren endavant i farem dues salutacions al sol. A, Surya Namaskar A, intentarem encadenar-les entre si. Si algú necessita anar més poquet a poquet o necessita descansar, que descansi. Mirada en un punt fix. Inhalant, pugem braços, mirem a les mans. A l'exhalar ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, Chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha, obre pit. Exhala, Adho Mukha i mantenim aquí. Costelletes tancades, mirada en un punt fix. Ombros lluny de les orelles, important. Pit direcció a les cuixes. Braços estirats, actius, mantenim aquí. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem dues passes cap endavant. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, encadenem, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, llarga esquena, mira endavant. I a l'exhalar, dues passes endarrere, Chaturanga. Inhala, Urdhva Mukha, obre pit. Exhala, Adho Mukha i mantenim aquí. Ombros lluny de les orelles, mirada en un punt fix, costelletes tancades. Mantenim. Amb la següent inhalació mirem endavant, fem dues passes cap a les mans. A l'arribar, llarga esquena, mira endavant. Exhala, ens pleguem, coroneta al terra. Inhala, puja braços, mira les mans. Exhala, ens quedem a dalt, Tadasana, palmes de les mans miren endavant. Tanquem els ulls. Calmem la respiració. Calmem les pulsacions. Obrim els ulls i obrim les nostres cames més o menys a l'amplada de la nostra esterilla. Hem d'intentar que les cames no estiguin molt obertes. Dites del peu miren a la diagonal, mans juntes davant del pit i anirem a Malasana. Pot ser que nosaltres no puguem baixar fins a baix de tot, doblegant les cames, ens quedem allí on estiguem còmodes. Inhalem aquí. I a l'exhalar, baixem esquena llarga, llarga, fins on el cos pugui. Inhala, puja. Exhala, baixa.
inhala, puja, exhala, baixa, malasana, dues més, inhala, puja, exhala, baixa i última, inhala, puja, exhala, baixa i mantenim aquí. Esquena llarga, pit obert, ombros lluny de les orelles, mantenim aquí, cames fortes, mantenim. I amb la següent inhalació tornem amunt, desfem braços, soltem cames i poquet a poquet ens assentem. Estirarem les dues cames, cames juntes, actives, mans al costadet del cos i obrim pit, ombros lluny de les orelles, costelletes tancades. Si tinc els braços una miqueta llargs els doblego, mantenim aquí. Poquet a poquet, dobleguem les nostres cames, agafem els peus pel costadet, important, esquena llarga, ombros lluny de les orelles, i poquet a poquet, sense que el pit es separi de les cuixes, anirem caminant amb els talons cap endavant. Quan veiem que el pit es separa de les cuixes, mantindrem la postura. Poquet a poquet, cadascun arribi, ombros lluny de les orelles, mirada amb un punt fix. Si puc baixar fins a baix, intento baixar fins a baix, si no mantenim on estiguem. Ombros lluny de les orelles, cames actives. Mantenim aquí. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Dobleguem cama dreta, col·loquem planta del peu dret a l'interior de la cuixa esquerra, cama esquerra activa, peu en flex, mans darrere i obro pit. Mantenim aquí, esquena llarga. Mantenim. Poquet a poquet sortim de la postura, estirem cama dreta i canvi, dobleguem cama esquerra, la col·loquem a l'interior de la cama dreta activa, peu en flex, mans darrere i obro pit. Mantenim aquí. Estirem les dues cames, anem a fer l'última torsió, mà esquerra, cama dreta, mà dreta endarrere i torsionem, cames actives, esquena llarga, mirada cap endarrere, important, ombros lluny de les orelles, mantenim aquí. I canviem, mà dreta, cama esquerra endarrere i torsionem, esquena llarga, ombros lluny de les orelles, mantenim aquí. Amb la següent inhalació mirem endavant i deixem la postura. Podem anar a la relaxació final, a Shavasana, i estar tots els minuts que nosaltres vulguem. O bé, ens assentem en una postura còmoda, ja siguin les cames creuades o sobre dels nostres genolls. Mans sobre els genolls o les cuixes. Tanquem els ulls. Calmem la respiració. Porta les mans juntes davant del pit en forma de pregària, d'Anjali Mudra. Recorda la intenció o el sankalpa que li has posat a la teva pràctica, a qui li has dedicat, amb quina intenció has practicat.
Agraeix-te a tu mateix haver-te dedicat a aquesta estoneta. Des d'aquest s'encalpa, aquest agraïment i amb un somriure, cantarem juntes el mantra Om per tancar la pràctica. Inhala. Porta les mans juntes davant del front i inclina't en forma d'agraïment. Namaste. Moltes gràcies.